Comencem el programa d'aquesta setmana amb la inauguració de la carretera de Mosquerola. Anirem al simulacre d'incendis de l'escola i veurem les darreres activitats realitzades a l'institut. Passarem pel Congrés de Bioconstrucció i per la conferència sobre el programa Juntes. Assistirem a la representació de La Mujer Sola, d'Ana Plaza, i a l'obra Chucho, emmarcada en la mostra Reclam. Acabarem amb els esports. Comencem! Hola! Coneixes els beneficis del comerç local? És solidari, col·labora en campanyes solidàries en bé dels veïns i veïnes. Treballa per la modernització socioeconòmica. Col·labora amb comissions, associacions i majoralies. Crea ocupació fixant població. És sostenible, minimitza els residus, recicla i reutilitza. Tributa al poble, contribuint al seu finançament. El comerç fa de Vilafranca un poble més dinàmic. Bon Nadal i feliç 2020! Bones compres! Vilafranca Espai de Comerç. L'Ajuntament i l'Associació Vilafranca Espai de Comerç tenen el gust de convidar-vos aquest divendres 6 a les 5:30 de la vesprada a l'encesa de llums de Nadal. Aquesta encesa s'iniciarà a la plaça de Bous i acabarà a la plaça d'en Blasc. Aquest recorregut estarà amenitzat amb un passacarrer a càrrec de la Xalera. Una vegada a la plaça d'en Blasc, el patge reial rebrà els xiquets i les xiquetes perquè puguen entregar les seues cartes per a ses majestats els Reis Mags. També hi haurà un fotocall on podràs fer-te fotos i si la puges a les xarxes socials participaràs en un sorteig de regals que els associats a Vilafranca Espai de Comerç han preparat per a vosaltres. A més, hi haurà xocolatada per als participants. Vos esperem! Com va? Anar fent. Saps què m'han dit? A veure. Hi ha una nova normativa municipal d'animals de companyia. No me digues. I què diu? A partir d'ara, els gossos hem d'anar sempre lligats. Cal recollir els excrements sempre. I cal que estiguem sensats a l'Ajuntament. I això? Com s'ha de fer? Mira, ves amb el teu amo a les oficines de l'Ajuntament i ompli un formulari. I quan ho tingues fet, l'Ajuntament te regalarà un portabossetes per recollir els excrements. Ostres, infermaré el meu amo. Sí, l'incompliment pot suposar una sanció de fins a 600 euros. Oh, merda! La bona convivència és responsabilitat de tots. Hola, benvinguts a una nova emissió de Televisió de Vilafranca. Mosquerola i Vilafranca estan ara més a prop gràcies a la remodelació del vial A1701 fins al límit de província. Així es va inaugurar el passat dijous. El passat dijous es va fer la inauguració de la millora d'un tram de 7 quilòmetres a la carretera A1701 que uneix Mosqueruela amb Vilafranca, en el tram entre Mosqueruela i el límit de la província de Castelló. Així mateix, a la part castellonenca continuen els treballs de millora per a que tot el vial estiga en perfectes condicions. El Govern d'Aragó i la Generalitat Valenciana han anat de la mà per a millorar el vial a l'uníson, tant a Terol com a Castelló. A la inauguració va acudir l'alcaldessa Sílvia Colom. Per a nosaltres és molt important la comunicació entre les dues províncies i bé, pensem que ha sigut una obra que tenia molta falta i molta necessitat per a les dues províncies i contents en què s'ha pogut acabar ja la part de la zona de Terol i ara a l'espera de que acabem els poquets quilòmetres que ens queden en la zona de Castelló. Sí, és molt important perquè la comunicació per part ja també, només també turística com és per a les pistes d'esquí,
per al turisme d'interior, també pues, tot el tema del despoblament, que també pues, teníem també abandonada el que era la comunicació i les carreteres per a que la gent també pugui accedir i quedar-se en els llocs i estar als llocs era important. L'acte va comptar també amb la presència del conseller aragonès de Vertebració del Territori, Mobilitat y Habitatge, José Luis Soro. Después de 20 años por fin se ve la luz, ya llevábamos años actuando por tramos en la carretera. El año pasado, en el 18, actuamos en dos tramos no seguidos de 28 kilómetros entre Nogueruelas y Linares de Mora, y desde Mosqueruela los primeros 8 kilómetros hacia el límite con la provincia de Castellón, con una inversión en ese momento en esos dos refuerzos de firme de 2,5 millones de euros, pero faltaba este último tramo importantísimo, el tramo desde el kilómetro 49 hasta el límite de la provincia de Castellón, importante desde el punto de vista turístico, importante desde el punto de vista de la vertebración del territorio, importante en términos de seguridad de quienes utilizan la carretera, porque era un tramo muy estrecho, en algunas ocasiones de menos de 5 metros, era un tramo con curvas de radio muy reducido, un tramo con un asfalto, ya el asfalto completamente agotado y con Els diners invertits en aquesta via, entre els quilòmetres 49 i 56, se sumen a altres dues inversions realitzades la passada legislatura en aquesta mateixa carretera. Sí, pues el famoso tramo, ¿no? Bueno, para Mosqueruela es vital. Hay muchos trabajadores, muchas familias que dependen de Villafranca en este momento. Y bueno, los servicios que dispone Villafranca, a Mosqueruela hace uso de ellos. Entonces, qué menos que una carretera en condiciones, tanto para poder llegar hasta Villafranca, Ilesuela o incluso para, por nuestra parte, recibir turistas y visitantes. Es acceso pues, a puertas de esquí, a pistas de esquí, sobre todo Valdelinares. Desde aquí, pues la verdad es que es muy próximo, más aún con el acceso sur que han hecho en las pistas. Y bueno, es potenciar la riqueza natural que tiene la zona. Háblense de pistas, de tema micológico, turístico, todo en sí. Aquest condicionament era una demanda històrica que suposa la millora de la connexió amb la província de Castelló. Por fin se ha conseguido una carretera más que digna, y ahora el trabajo de ambos ayuntamientos, que es ahí que vamos codo con codo, es conseguir pues, una viabilidad invernal comparable con el estado de la carretera, es decir, pues un servicio de quitanieves que permita hacer recorrido completo y transitar y disfrutar de la carretera en todo el año. La nova carretera té una amplària de 7 metres, de manera que comptarà amb 2 carrils de 3 metres, un ferm adequat i un traçat que millora notablement la seguretat i la confortabilitat del conductor. Se ha cambiado el trazado, se aprecia muy bien gráficamente el cambio de trazado, supone además un 9% menos de recorrido, pero sobre todo se ha suavizado muchísimo las curvas, ha habido 135.000 metros cúbicos de excavación, es decir, se ha trabajado mucho en roca caliza y se ha hecho un trazado completamente nuevo, por supuesto, la nueva capa de rodadura, la mezcla bituminosa, bionda, malla de triple torsión para sujeción de taludes, en definitiva, una obra muy importante que culmina por fin ya la 1701 y que nos une en condiciones de muchísima calidad con la provincia de Castellón. Amb aquestes millores es redueix l'itinerari en un 9%, reduint de 7,1 quilòmetres a 6 quilòmetres i mig. Entonces és important pues, tindre aquesta comunicació i poder arribar pues, a algun acord com ja dels que tenim conveniats, com és el de l'institut, el del batxiller o bé el de la SAMU, pues, acordar també el tema de la viabilitat invernal, de poder coordinar-la les dos províncies. Y es necesario mejorar sustancialmente esa colaboración interadministrativa. No sirve de nada que desde el Gobierno de Aragón mantengamos durante el invierno limpia esta carretera si llegas al límite provincial y no se limpia, o viceversa. Por lo tanto, es algo que ya hemos estado hablando hoy, que hemos venido hablando hace mucho tiempo, que es necesario que nos sentemos con la Generalitat Valenciana para hablar fórmulas de colaboración, igual que en Aragón, por ejemplo, ya con la Diputación de Teruel tenemos fórmulas de colaboración para la vialidad invernal entre el Gobierno de Aragón y la Diputación de Teruel. Se trata de optimizar los recursos públicos, de buscar la eficiencia y la eficacia de los recursos públicos. Al usuario, al ciudadano le da igual la titularidad de la vía, le da igual quién limpia la vía, lo que quiere es que esté en condiciones de utilizarse, y que haya una frontera o una división administrativa no debe hacer que la calidad de ese servicio a la ciudadanía sea peor.
Aquesta obra completa les actuacions realitzades en aquesta legislatura i que han servit per acondicionar un tram a Linares i un altre tram entre Mosqueruela i el límit provincial previ a l'adequat ara. La inversió total en aquests anys en aquesta via ha sigut de 5,2 milions d'euros. Els bombers voluntaris del Parc de Bombers de Benassal van passar pel col·legi en Blas d'Alagó per mostrar als més menuts com treballen i com han d'actuar en cas de declarar-se un foc. El passat dimarts, els bombers voluntaris del Parc de Benassal van passar per l'escola de Vilafranca coincidint amb la Setmana de la Prevenció d'Incendis. L'objectiu d'aquesta era fer una jornada de prevenció i un simulacre de com cal actuar en cas d'incendi. Sí, això està englobat dins de la Setmana de la Prevenció d'Incendis, que està, i nada, mos desplacem als col·legis per tal de donar una xerrada explicatòria de lo que són els incendis, de lo que són els bombers i un poc de la prevenció que se pot aplicar en els xiquets. L'actuació es va dividir en dues parts, una teòrica en què es va explicar com s'ha d'actuar en cas d'incendi tant a casa com a l'escola i la pràctica on es van presentar els vehicles i les eines de què disposen. Els efectius van mostrar a tot l'alumnat el material amb què treballen tant per apagar focs com per a rescatar persones o per actuar en cas d'inundació. També van mostrar com s'activen les sirenes, fet que atreu més l'atenció dels més menuts. A les 12 tenia lloc el simulacre. En sentir les alarmes d'incendis, tot l'alumnat, professorat i treballadors del centre van eixir ordenadament cap al pati del centre educatiu. Recordem que aquesta dotació de bombers són voluntaris i tenen la seva seu a Benassal. Depenen d'un ens més gran i estan dividits per zones d'actuació. Actualment, la dotació és de 14 bombers, encara que s'espera que s'amplia a 25 i actuen davant tot tipus d'emergències. Focs tant urbans com forestals, rescats, inundacions, etc. Del Maestrat, en aquest cas entrem dins d'esports, però bueno, està dividit per zones, tenim cada parc que tenim una zona assignada i totes les emergències que hi són dins d'aquesta zona les cobrís aquest parc i si són emergències ja de més graduació, inclús un parc professional que ven a Pollo. Sí, a veure, des d'incendis, inundacions, nevades, rescats de persones, d'animals, tot tipus d'emergències que isquen. En aquest moment ne som 14, estem pendents de veure si ens ampliem la plantilla i ne som fins a 25. Els alumnes de primer d'ESO de l'IES Vilafranca estan realitzant una radiografia biològica i antropològica de Vilafranca i el seu terme. També diversos alumnes del centre han estat guardonats en concursos relacionats amb la igualtat i amb el 25 de novembre. Els alumnes de primer d'ESO de l'IES Vilafranca estan duent a terme un projecte per fer una radiografia del terme de Vilafranca a nivell botànic, biològic i antropològic. Aquest s'emmarca en el si d'una optativa. Els escolars observen l'entorn i amb l'ajuda de tauletes fotografien i geolocalitzen les espècies de flora i fauna. També fan un estudi al voltant de la pedra en sec. Estem fent una radiografia al terme de Vilafranca per a en uns anys poder comparar l'entorn i les espècies que hi ha. Estudiem el patrimoni natural, antropològic.
Els resultats obtinguts els publiquen a una pàgina web amb la finalitat de deixar testimoni de la vida a Vilafranca i al seu terme en aquest moment. Hem fet diverses visites, sobretot estem aprofitant ara la tardor per observar les fulles caduques i això, i també hem observat el patrimoni antropològic i també, com és un dels també principals objectius del projecte, saber situar-nos amb la brúixola. D'aquesta manera es posa en valor del patrimoni propi i es pretén conscienciar dels efectes del canvi climàtic a escala local. Pues esperem saber d'ací uns quants anys el que ha passat en el canvi climàtic, les espècies que hi havia aquí i que no hi haurà en aquest temps. El projecte els permet també aprendre a interpretar els mapes i a orientar-se amb la brúixola. Els resultats obtinguts es presentaran a final de curs i els deixaran per a la posteritat. A més, la realització d'aquest projecte els va portar fins a Barcelona el passat 16 de novembre en una trobada de bones pràctiques d'aula amb dispositius mòbils a la Universitat Autònoma de Barcelona. Allí, els alumnes van presentar l'activitat que estan desenvolupant i l'ús que fan de dispositius mòbils per a geolocalitzar i catalogar patrimoni natural i etnològic del terme municipal. Pues vam anar per explicar-los a més professors i professores el que fem ací a Vilafranca i perquè si ells volgueren fer-ho o alguna cosa, pues, també podrien fer-ho. I hi havia més mestres que explicaven també les seues coses. Era com una exposició que nosaltres anàvem a dir-los el que nosaltres fem ací i cada un dia el que... El Dia Internacional contra la Violència de Gènere ha donat molts fruits a l'IES de Vilafranca. Alba Solsona, de segon d'ESO, i Lucía Troncho, de tercer d'ESO, van ser premiades al concurs de dibuix plantejat per la subdelegació del Govern de Castelló. Els guardons es van recollir a la seu d'aquest organisme a Castelló, en un acte d'entrega que es va organitzar el 25 de novembre. D'altra banda, un altre premi també va recaure sobre els alumnes del Centre Vilafranquí. El vídeo Estereotipos, realitzat en modalitat de música, es va endur el premi convocat per l'Institut Valencià de la Joventut. Los chicos de azul, las chicas de rosa, lo estoy explicando en verso y en prosa. Mitos, dichos, tópicos y escritos. Vamos a romper los estereotipos. ¿Dónde estás? No te puedo encontrar. Tú en tu casa has de estar. En el trabajo hay que currar. ¿Por qué jugando con la Play estás? Trabajo en casa, una barbaridad. Y tú sabes que es verdad. No lo haces, en realidad. Cállate y ponte a ayudar. Los chicos de azul, las chicas de rosa, lo estoy explicando en verso y en prosa. Mitos, dichos, tópicos y escritos. Vamos a romper los estereotipos. ¿Qué haces con camiseta rosa? Eso es de chica, ponte otra cosa. Colores para todos, colores para todas. No todo el mundo es azul o rosa. Al campo de fútbol yo iré a jugar y tú con tus muñecas te vas a quedar. Sin diferenciar sexo ni edad, en cualquier disciplina podemos participar. Los chicos de azul, las chicas de rosa, lo estoy explicando en verso y en prosa. Mitos, dichos, tópicos escritos, vamos a romper los estereotipos. Los chicos de azul, las chicas de rosa, lo estoy explicando en verso y en prosa. Mitos, dichos, tópicos escritos, vamos a romper los estereotipos. Los chicos de azul, las chicas de rosa, lo estoy explicando en verso y en prosa. Mitos, dichos, tópicos escritos, vamos a romper los estereotipos. Hola! Coneixes els beneficis del comerç local? És solidari, col·labora en campanyes solidàries en bé dels veïns i veïnes. Treballa per la modernització socioeconòmica. Col·labora amb comissions, associacions i majoralies.
crea ocupació fixant població. És sostenible, minimitza els residus, recicla i reutilitza. Tributa al poble, contribuint al seu finançament. El comerç fa de Vilafranca un poble més dinàmic. Bon Nadal i feliç 2020! Bones compres. Vilafranca Espai de Comerç. 80 alumnes i exalumnes del màster en bioconstrucció es van donar cita a Vilafranca el cap de setmana en la 8a trobada que l'Institut Espanyol de Bioconstrucció organitza anualment. Aquest cap de setmana s'ha celebrat a Vilafranca la 8a trobada de bioconstrucció a nivell nacional. Aquesta ha estat promoguda per l'Institut Espanyol de Baubiology amb l'objectiu de fer la trobada anual de tot l'alumnat. I és que aquest institut imparteix un màster online en bioconstrucció. El congrés, de 2 dies de durada, va permetre als alumnes examinar-se presencialment i oferir xerrades i seminaris sobre la matèria a tots els assistents. La trobada va congregar més de 80 alumnes i exalumnes d'arreu del territori espanyol a l'Alberg La Parreta. Ofrecemos a la sociedad un máster en bioconstrucción, es un máster online. Entonces los estudiantes están estudiando durante todo el año online, pero una vez al año nos encontramos personalmente, siempre en diferentes sitios. Y en este año hemos elegido Vilafranca del Cid porque un alumno vive aquí y nos invitó, dijo, mira, es una posibilidad, es un sitio bonito, podemos ver casas hechas, ejemplos, y nos hemos lanzado, el ayuntamiento ha apoyado, estamos muy contentos de estar aquí, es precioso el paisaje, el tema de la piedra seca nos anima muchísimo, estamos muy contentos de haber venido, tenemos mucho apoyo por todos los sitios que nos ayudan, entonces creo que vamos a volver. Una vez al año nos reunimos y hemos elegido Vilafranca por eso. Es un seminario para el alumnado del máster porque una vez al año tienen que hacer un examen y hacemos unas jornadas, explicaciones específicas sobre la bioconstrucción. Entonces, esto hacemos 2 días. Ayer esta mañana hemos empezado, mañana hasta mediodía, y luego seguimos con el encuentro anual del alumnado. Gente que han hecho el máster y ya están practicando, tienen una oficina, están haciendo una asesoría en bioconstrucción, vendrán para unirnos aquí y para intercambiar. A més, el divendres per la vesprada s'organitzava una taula rodona oberta al públic per a donar a conèixer la bioconstrucció i aquest institut on va poder assistir gent encuriosida per la matèria i també professionals del sector. Bioconstrucción es una palabra que se inventó hace 30 años, 35 años, pero en realidad siempre se ha practicado. En la arquitectura tradicional siempre se han utilizado los materiales del lugar, materiales naturales, no de lejos, se ha orientado los edificios al sol para aprovecharlo en invierno, para calentar la casa, protegiendo de los vientos. Antes siempre se ha utilizado estos métodos simples y se ha olvidado. Y nosotros intentamos de recuperarlo con otra visión. Por supuesto, no es un paso atrás, es solamente recordar y seguir adelante con la tecnología que tenemos hoy en día de forma saludable. A banda de les activitats purament acadèmiques i pròpies del currículum del màster, el congrés va comptar amb visites guiades a construccions fetes segons les tècniques de bioconstrucció, comunicacions simultànies, presentació de treballs realitzats pels propis alumnes i també diverses activitats al voltant de la pedra en sec, com la visita a les virtuts de la mà de Guillem Montferrer i Julio Montfort. En esta zona sí, porque existe la piedra, esto se ha utilizado muy sabiamente, los antecedentes han utilizado siempre la piedra porque es el material que hay aquí y han aprendido de utilizarlo porque no es fácil, es piedra pequeña, hay que saber montarlo para que no se caiga, entonces por supuesto es un aspecto de bioconstrucción.
Segons els experts en bioconstrucció, aquesta tècnica de construcció tan abundant a Vilafranca s'adapta a la realitat climàtica i fa ús dels materials més abundants al nostre terreny i, d'alguna manera, és la base d'aquesta filosofia constructiva. Clar, és una pena que es perdin aquestes tècniques, primer perquè arrelen, vull dir, hi ha una història, hi ha un arrelament territorial de les persones en uns espais, no? En un territori, i no es pot perdre aquesta tradició, però ja no només des d'un punt de vista romàntic, sinó també des d'un punt de vista realista, vull dir, són uns materials que tenim a l'abast, que costen pocs diners, perquè el tipus de pedra que hi ha en aquest entorn permet ser tallada amb una manipulació que sí que requereix d'un ofici, però d'un ofici no complex, vull dir, requereix d'una tècnica que és assimilable si t'interessa i que possibilita que tinguis un material que resol perfectament les necessitats, el que necessita respondre al teu abast. Aleshores, clar, no cal mirar el formigó armat o altres materials com símbol del progrés, quan en realitat el progrés original el tens al teu abast aquí al costat i s'ha de valoritzar. És important que en una trobada dedicada a la bioconstrucció d'àmbit estatal, d'àmbit de tota Espanya, que crec que és una cosa important, nosaltres fem aquesta xocoteta aportació o aquesta informació addicional de que la pedra en sec com a recurs nostre i proper pugui formar també part de tota aquesta filosofia d'utilitzar els materials de proximitat i els materials naturals per a fer construccions, sobretot d'habitatges o altres construccions. Doncs és una oportunitat per a nosaltres important per donar a conèixer el patrimoni que tenim a Vilafranca i per donar a conèixer també la tècnica i els productes com a coses vàlides per a aquesta finalitat. Efectivament, el que passa que són construccions que són pensades com a provisionals o per a refugi, diguem, en el moment de treball, tant per les persones com per els animals, per les coses, per les ferramentes o pel menjar o per produccions agrícoles. En principi no estan pensades com a habitatges, però tant estructuralment com en una visió més ampla, poden inspirar o poden servir, diguem, per ser adaptades a les construccions d'habitatges. De fet, no ens enganyem, les construccions tradicionals de Vilafranca no són altra cosa més que construccions de pedra, no de pedra en sec, sinó de pedra a les quals s'ha afegit fang. Això que, evidentment, la pedra en sec no pot impedir, és una cosa completament permeable a l'aireació, el qual fins a cert punt és bo, en determinats moments l'any és bo, però, clar, evidentment, en el rigor hivernal no és bo, no seria suficient. La bioconstrucció o biologia de la construcció s'encarrega d'estudiar les relacions globals de l'ésser humà amb el seu entorn construït residencial i laboral. També és una forma de vida, ja que pretén crear un espai habitable apte per a l'ésser humà. Estudien l'hàbitat com a espai de vida que la facilita i quina interacció fa la persona amb l'espai. De fet, l'arquitectura neix d'aquesta necessitat de millorar les condicions externes i adverses per crear un espai de vida més apte per l'ésser humà, amb tots els condicionants que això suposa. Aleshores, la bioconstrucció el que pretén és tornar a entendre l'hàbitat com aquest espai de vida que la facilita, és a dir, no només et protegeix del fred o de la calor i et possibilita que cuinis, sinó que nodreix molts altres aspectes. I també la interacció que tu desenvolupes amb aquest entorn, amb aquest ambient, vull dir, les teves pautes de vida poden fer que aquest espai realment sigui un hàbitat on desenvolupar totes les teves capacitats. Vull dir, la bioconstrucció no es basa principalment en l'estudi de les tècniques constructives existents, no existents convencionals, sinó les tradicionals, que resolien de manera molt eficient els entorns de vida en cada realitat climàtica. És a dir, cada clima o en cada lloc s'han desenvolupat unes tècniques constructives amb els materials que hi havia i amb unes tècniques capaces de ser viables per a aquelles persones i que responien molt bé a aquelles necessitats. Avui hem acomplexat tots els sistemes constructius amb materials que venen de l'altra punta del món, i també sota aquest prisma de sostenibilitat, però que en el fons s'allunya de la realitat de la sostenibilitat, que és un arrelament al territori, i trobar quina és la millor opció, però que també tingui una repercussió econòmica, social i mediambiental adient en aquell espai.
Per tot això, la bioconstrucció estableix criteris per a la configuració d'un entorn vital sa, connectat amb la natura, sostenible i bonic. Es tenen en compte aspectes ecològics, econòmics i socials a l'hora d'escollir materials i dissenyar els espais habitables. També es considera molt important la promoció de la cultura edificatòria i artesana local i regional i promoure la utilització de materials naturals a l'abast. El ambiente interior al final es el que influye directamente en el aire en la calidad del aire que respiramos. Entonces esto es lo que introduce sustancias que tenemos en nuestro entorno, en nuestro organismo. El tener unas estancias conformadas con materiales naturales, pues es lo que hace que tengamos un ambiente, un aire interior saludable, y eso influye directamente en nuestra salud porque los materiales naturales de bioconstrucción hacen que no haya tanta electricidad estática en las superficies, evita la acumulación de polvo, evita también tener sustancias químicas que desprenden los materiales que son sintéticos. Entonces todo esto hace que tengamos unos ambientes interiores mucho más agradables que con una construcción convencional. Sovint es creu que els costos de construir sota aquesta filosofia seran molt elevats. Cal incidir que la inversió inicial és més elevada si s'utilitzen materials de bioconstrucció, encara que l'amortització d'aquestos es fa en molt poc de temps. No excesivamente más caro. Muchas veces hay que priorizar si quiero el último modelo que me ofrece la azulejera o quiero un azulejo que sea normal, natural y a un buen precio. Y después, las pinturas sí que suelen ser un poco más caras que las plásticas, pero claro, luego es que lo vas a agradecer, es que no tiene olores, no tiene emisiones. Sí, todo esto, a lo mejor la inversión inicial siempre es un pelín más cara que unos materiales convencionales por muchos motivos, pero por la demanda en principio, pero luego a la larga sí que se amortizan en muy poco tiempo. Todavía nos marcan mucho los mercados y las modas y el último modelo de todo, pero sí que se va imponiendo todos estos temas de salud porque hay una mayor demanda del usuario de todo esto. De mes, se celebrava el minut de silenci en rebuig a la violència masclista. Bon dia a tots i totes. Avui ens reunim, malauradament, per rebutjar i condemnar les violències masclistes, en concret l'assassinat d'una dona de 26 anys a Santa Cruz de Tenerife el dia 25 de novembre, el Dia Internacional per l'Eliminació de les Violències Masclistes. Aquesta dona tampoc no va fer denúncies prèvies, no tenia ni filles ni fills, però una vegada més, una altra dona, ja són 52 les dones assassinades durant 2019, 1.028 des de 2003, des que hi ha registres. En el que va de 2019, 43 menors han quedat orfes i òrfenes per culpa de la violència masclista. Des de 2013 són 275 els i les menors que han perdut les seves mares en crims de gènere. A més, a data de 25 de novembre existeixen 3 casos en investigació. En el que portem d'any s'ha superat la xifra de 2018, que van ser 50 les dones assassinades a mans de les seues parelles o exparelles. A banda, no entren les dones assassinades fora de les relacions afectives. Per aquest motiu, i en el compliment del Pacte contra la Violència de Gènere, es convoca un minut de silenci, que comença a partir d'ara.
Bé, moltíssimes gràcies i, com vos dic sempre, tenim que aturar aquest terrorisme masclista, que sí que se pot, encara que és molt complicat, sí que es pot en l'educació i canviar la cultura poquet a poquet i ens volem vives i no volem ninguna menys. Gràcies. Ja està. No cal aplaudir. Les dues darreres activitats programades en les jornades per l'eliminació de la violència masclista tenien lloc encara a finals de la setmana passada. Per una banda, la presentació del programa Juntes, de la Creu Roja, i per l'altra, la representació de l'obra La mujer sola. Seguint amb les jornades de les papallones morades, enmarcades en el 25 de novembre, Dia Mundial per a l'Eliminació de la Violència Masclista, el passat dimecres arribava a Vilafranca el programa de Creu Roja Juntes. Verònica i Sònia, dues voluntàries de Creu Roja resilients de la violència de gènere, es van apropar a Vilafranca per donar a conèixer aquest programa. Es tracta d'un projecte que pretén empoderar les dones que han estat víctimes de violència de gènere i ajudar-les a superar el tràngol passat. Així, el programa disposa de voluntàries resilients i de professionals que ajuden les dones que ho sol·liciten a continuar endavant i a començar una nova vida. I és que moltes vegades comptar amb el suport d'altres persones i tenir referents d'altres dones que ja han superat aquesta situació ajuda de manera molt positiva a les que encara ho estan sofrint o n'acaben d'eixir. Es un proyecto de empoderamiento para las mujeres de situación de vulnerabilidad, sobre todo en el ámbito de violencia de género, que han sufrido o están sufriendo y están en proceso, digamos, y estamos para eso, para acompanyar-les, ayudarles, empoderar-les, para que salgan de esa situación. En concret, per exemple, la part forta és la part de l'empoderament i de l'acompanyament. Tenim una psicòloga, tenim una treballadora social i després tenim un equip de voluntàries. En aquest cas és molt important la figura de la voluntària resilient, que en concret per Sònia i jo ho som voluntàries resilients, que vol dir que som dones que han passat per aquest procés de violència de gènere, ho han superat i ara en la nostra saviesa, en la nostra motxilla, ja estem empoderades, estem fortes, han refet la nostra vida. Sí, hacemos como referencia, digamos, para ayudarlas a superarlo y empatizamos, digamos, un poco más, porque como hemos salido de ahí, lo hemos superado, pues para que ellas vean un ejemplo a seguir. Por ejemplo, hay salida, se puede, y además después de ahí se puede ayudar a otras mujeres. El programa Juntes és pioner a la província de Castelló i es va posar en marxa gràcies a una voluntària de Creu Roja resilient de la violència de gènere que va sol·licitar ajuda a l'entitat. Al veure que no existia res que la pogués ajudar, va decidir crear el projecte que s'està expandint al llarg de tota la província. Pues el programa Juntes ara mateix portarà uns 4 anys. Des de 2016. Sí? Farà vora 4 anys que està el programa. I primer no està en les tècniques a jornada completa i ara avui dia sí, primer vas començar a Castelló, ara està en Vall d'Uixó, està en Vila-real, està en Almassora i ahí ja n'hi ha psicòloga, n'hi ha treballadora social i se fa això, també en equips de voluntàries a totes les localitats i el que fem això és procurar que sobretot que a banda dels tècnics, dels professionals que fan els acompanyaments, que estiguen els equips de voluntàries, que puguen acompanyar-les igual al juzgat, al metge, que a prendre un cafè, una eixida d'oci, que volen xerrar, i així elles saben que te poden contar això tota la tranquil·litat perquè les entenem i les podem... Es muy importante una mujer cuando ha salido de la violencia, al estar aislada durante mucho tiempo o toda su vida incluso, tener un acompañamiento, porque realmente están solas. Cuando llegan a su casa, están solas, han estado muchos años aisladas y que no tienen autoestima, evidentemente. Por lo tanto, es muy importante que no se sientan solas, aunque sea, ¿qué tontería tomar un café? No es una tontería, es un acompañamiento, es escucharlas y cuando ellas pregunten y quieran saber, pues se les da la información, sobre todo escucharlas. A més de la xerrada que es va oferir per la vesprada a la Casa Social, Verònica i Sònia van passar pel matí per l'institut a fer diversos tallers per fomentar i conscienciar sobre la necessitat d'acabar amb la violència de gènere i les relacions afectives i sexuals saludables.
El dimecres arribava a la sala Carles Pons la darrera activitat programada en motiu del 25N. Es tractava de la representació de l'obra La mujer sola, de Darío Fo i Franca Deim, un text representat per l'actriu Ana Plaza. La mujer sola mostra una dona repleta d'electrodomèstics i soroll, però buida de llibertat que parla amb la seva veïna des de la finestra. Es tracta d'una dona marginada, utilitzada i reprimida pel seu espòs i altres membres de la família. A conseqüència d'això, s'acostuma a la solitud, acompanyant-se únicament per la ràdio, el tocadiscos i la televisió. Y nada, estamos aquí efectivamente, como tú dices, en el marco del 25N, con este espectáculo, La mujer sola, que concretamente trata de esta terrible tragedia que muchas mujeres viven y vivimos de continuo y que es del todo insoportable. La mujer sola es una mujer que está recibiendo violencia de muchos tipos, psicológica, sexual, emocional, en definitiva, también por parte de intento de asesinato, por supuesto también, todo ahí englobado, por parte de su marido y de otros miembros de su familia. Entonces se visibiliza y se denuncia una situación de total angustia y desde la tragicomedia tratamos de poner el foco en este drama, ¿no? Con un lenguaje tragicómico donde la persona espectadora, el público, lo disfruta, lo ríe, lo sonríe, lo llora, lo vive. Está magistralmente escrito, ¿no? Es un texto que pertenece a Franca Rame y Darío Fo, escrito en los años 70 y por desgracia sigue vigente, ¿no? En estos tiempos que corren. Y Franca Rame y Darío Fo, con ese lenguaje tragicómico que les caracteriza, desde ese humor, desde esa sátira, ponen sobre la mesa, ponen el foco en esta tragedia. Y entonces es un lenguaje magistral para tratar estos temas, ¿no? Desde el punto de vista cómico. Maria és una dona que a causa d'una situació de violència que està vivint viu tancada. Per a disfressar aquesta solitud necessita estar envoltada tot el temps de molt de soroll, músiques, alarmes, aparells funcionant, la ràdio de gom a gom, per a evitar pensar i que li faci més mal encara aquesta solitud. Yo encarno esta mujer que está en su casa encerrada, ¿no? Pero descubre a una vecina. Entonces el espectáculo está compuesto también con la conversación con la vecina. Es un monólogo, pero el personaje encarna una conversación con una vecina de enfrente y entonces ella ahí trata de liberarse un poco del encierro en el que vive y va poniendo sobre la mesa todas las cosas que le van ocurriendo y el por qué está encerrada y el por qué recibe esta violencia y el por qué y el por qué y el por qué. Y entonces descubre desde su amiga, su vecina recién conocida, recién venida al pueblo, pues encuentra un poquito esa vía de escape, ¿no? Esa amistad, esa sororidad que todas las mujeres necesitamos tanto. Aquesta situació, recurrent a moltes llars, és com una gàbia d'or amb totes les comoditats tecnològiques que se suposava que anava a alliberar a les dones de la tirania de les labors domèstiques. Por ti pregunta y me dice que le debes dinero. Eso, que le debes dinero. Sí, que le debes dinero. Y ya me explicarás tú esto a mí, ¿eh? Porque yo aquí me paso la vida mirando el céntimo. La segona funció de la mostra Reclam a Vilafranca tenia lloc el dissabte. Es tracta de la comèdia Chucho, que s'ha endut nombrosos guardons arreu del territori. Toni i Bea són dos personatges que es barallen, enemisten, sofreixen, ploren, estimen, recorden, volen i, sobretot, submergeixen a l'espectador en l'obra i fan passar-ho bé al públic durant una hora llarga de l'obra de teatre Chucho, que tenia lloc a Vilafranca el dissabte dins del marc de la mostra de teatre Reclam. Chucho, que com el seu propi nom indica, fa intuir la figura d'un gos com a fil conductor de l'obra.
Aquesta està interpretada magistralment per la parella d'actors Mafalda Bellido i Jordi Ballestes, de la mà de la Zafirina Teatre, escrita per la pròpia Mafalda i dirigida per Xavier Pujades. En un principi, l'obra té un grau de dificultat molt més elevat del que puga semblar, perquè requereix un ritme i un tempo molt elevats, que normalment en el teatre va una miqueta més lent, i nosaltres aquesta obra la fem a una velocitat extra, i és un dels condicionants de l'obra i això la fa molt especial. Per una altra banda, són les capes i les subcapes que tenen. Evidentment, el grau artístic sempre és en el moment que un actor se fica en la pell d'un escenari, està fent art, perquè som artista i obra a la vegada. Aleshores, el component artístic, en el moment que un actor puja a una escena, el tens ahí. En aquest cas, en aquesta obra, per la dificultat que comporta el text, la velocitat, la subtrama i les diferents capes de consciència que tenen els dos personatges envers un a l'altre. També és veritat que Chucho és una obra que ha estat premiada ja en diversos certàmens, ha sigut finalista als Premis Max i ha estat finalista en els Premis de l'Institut Valencià de Cultura, i això és un aval que el text, evidentment, està molt ben escrit. Quan un text està molt ben escrit, doncs l'actor i l'actriu tenen que estar a l'alçada, i sobretot també la direcció. Xavi Pujades ha fet aquest treball com a director, veient la funció des de fora, l'haguera dirigida a una altra persona, haguera muntat l'obra d'una altra manera, haguem estat en un altre lloc, l'haguera pogut fer més conceptual, menys, i nosaltres l'hem fet prou realista en un espai que es veu clarament on és l'espai, i amb un naturalisme, hiperrealisme molt clar, que fa quasi un llenguatge televisiu en alguns moments, però amb la col·locació de la veu de teatre, etc. I això és un poc el grau de dificultat que té l'obra. En la peça, en clau d'humor, es parla de l'esquinçament del dolor i de l'esperança de vida i que, curiosament, pot ser viscuda per l'espectador d'una o d'altra manera depenent de la seva personal relació amb els animals. Però, independentment d'aquesta relació, aquesta és, sens dubte, una original i entranyable obra amb una brillant interpretació dels dos actors. La funció té un ritme trepidant que impedeix avorrir-se. Bé, doncs esta obra és d'un encàrrec que em fan a mi creadores pel torneig de dramatúrgia de la Comunitat Valenciana. Tenies unes premisses per escriure que l'obra tenia que durar uns 40 minuts i els dos personatges, o un dels dos, era una premissa, tenien d'haver tingut una pèrdua que a priori no sembla que siga tant, però que pot ser que sí, que per ells o per un dels dos fora important. En aquestes premisses vaig començar a escriure aquesta obra i finalment va ser la guanyadora del torneig de dramatúrgia. I Jordi era un dels actors que va llegir l'obra. I quan va funcionar molt bé en el torneig i va guanyar el torneig de dramatúrgia de la Comunitat Valenciana de fa 2 anys, i vam pensar que com a companyia, la Zafirina, que fora la nostra pròxima producció. I quan vaig pensar això, en seguida vaig tocar a Jordi perquè me va encantar com va fer la lectura i volia que fora ell el personatge masculí. Després, sí que és veritat que va haver un treball de revisió de l'obra per ampliar-la a un format d'horari convencional per a teatre, 1 hora, 1 hora i 10, i sí que va fer una ampliació i ahir sí que ja vaig treballar i aprofundir molt més en molts més temes que podia tractar l'obra. Jo crec que aquesta obra no només parla d'una pèrdua o d'una relació de parella, sinó que parla de moltes pèrdues i de com afrontar-les o de com les afronten uns i com els enfrontem els altres. El gos és l'excusa per parlar no només de la pèrdua d'ells o del gos, sinó de moltes més coses. Així mateix, l'enriquidor llenguatge dels textos ben documentats i articulats no fa més que incrementar l'atractiu de l'obra, que va mereixer un premi en el segon torneig de dramatúrgia Creadors 2017. Vam estrenar el dia 1 de novembre de l'any passat a la Sala Ultramar de València i des de llavors hem estat a diversos llocs de la Comunitat Valenciana, també hem estat a Madrid, a Alacant, tornem a València ara, a la Sala Russafa, i en aquest últim reclam hem anat a Oropesa, ací a Vilafranca i també a Castelló, i a Nules també, a la província de Castelló, i a Segorbe. Això són en la província de Castelló els que hem fet. I bé,
Per a València tornem ara per estar en la Sala Russa fa unes setmanes i també tenim alguns pobles més de la comunitat. I de fora de la comunitat, de moment, a Madrid hem estat en el certamen Ciudad Distrito d'autores contemporanis, que ja en aquest cas és la segona vegada que anem, que ja em van seleccionar l'any passat, fa 2 anys, per l'anterior obra, que era Como si el fuego no fuera contigo, que també va estar per ahí. Bé, doncs de moment volem seguir rodant amb Xucho, aquesta és la intenció des de la Zafirina. I sí que és veritat que estem treballant ja en altres projectes, però de moment encara estem seleccionant el que podíem fer i la intenció és continuar donant-li vida a Xucho perquè pensem que encara té unos cuantos ladrillitos por ahí, encara li queden. Esa es la intención, sí. Maternal. Sí, el instinto maternal, pero durante todos estos años con el perro solo se te ha despertado el instinto animal. ¿Tú te has visto desde que has llegado? Te has vuelto oscura, como los cuervos al atardecer, esquiva, como las salamandras, recelosa como un león con su presa, suspicaz como un búho, manipuladora, como los zorros cuando entran en el gallinero. ¿Has visto cómo has venido aquí a tu antigua casa? Has entrado erizada como un gato, envalentonada como un lobo, y si antes eras terca, como un águila al acecho, ahora te has vuelto sibilina como las arañas. ¿Has visto cómo has profanado nuestro jardín y cómo estás tratando a la matraca? Ya no respetas nada, ya no me respetas ni a mí, ni a esa olivera que ha pasado tantos años de su vida con nosotros tres. Esa olivera que te ha arropado y te ha cobijado y te ha dado sombra cuando tenías calor. Esa olivera que te ha dado su esencia y de la que bebes su elixir a diario. Esa olivera que se ha convertido en el único soldado, el único bastión, el único ejemplar capaz de desafiar a la muerte. ¿Has visto cómo nos... És hora de revisar els esports i conèixer els resultats dels esportistes locals. Nova derrota per la mínima de l'amateur del Vilafranca, que va perdre 3-2 a Rosell el diumenge 1 de desembre, un partit al qual l'actuació arbitral de Daniel Monferrer-Xerta va ser molt deficient. Els vilafranquins van eixir d'inici Adrián Montfort, Jesús, Héctor, Mateu, Nicolás, Pablo Mas, Adrián Gil, Jorge Porcar, Manu Almeda, Germán i Borja. També van participar Planell, Andreu, Bruno i Sergi. Els locals van marcar molt pront l'1-0 amb un gran gol de falta directa, era al minut 6. Després es va decretar un fora de joc molt dubtós de Borja. Al minut 19 va arribar el 2-0. A poc per al descans, Germán es plantava sol davant el porter i aquest parava el seu xut amb les mans, fora de l'àrea, i l'àrbitre no xiulava les mans que havien suposat l'expulsió. A la segona part, bona reacció els vilafranquins, que ràpidament, amb els gols de Manu Almeda i Sergi, golaven el partit amb 2 grans llançaments des de fora de l'àrea. Poc després, penal molt protestat a favor dels locals, amb gran aturada d'Adrián Montfort. Al minut 82, amb falta prèvia molt clara, Jorge Porcar, el Rosell faria el definitiu 3-2. Als últims minuts, la defensa local despejava una ocasió d'Andreu baix la línia. El proper partit serà el Cerrito davant el líder Penyíscola el diumenge 8 de desembre a les 16 hores. Nova derrota del femení futbol sala Vilafranca, en aquest cas a Castelló davant el Castelló futbol sala el diumenge 1 de desembre. El marcador final va ser de 5-0. Les vilafranquines van afrontar el partit amb moltes baixes, només 6 jugadores, Lucía Laura Pont, Andrea Sales, Itziar Laura Segura i Alicia. L'equip vilafranquí va aguantar prou bé fins al descans, al qual s'arribava amb 1-0 al marcador. A la segona part del Castelló va ser molt superior, marcant 4 gols més fins al definitiu 5-0. El proper partit serà València davant el líder Santa Anna, possiblement el diumenge 15 de desembre a les 10:30 del matí al poliesportiu del Cabanyal de València. El club frontenis Vilafranca va perdre en la seva visita a Xilxes per 2-1. Jordi Mitchell perdia en 8-15, 15-8 i 9-7. Victòria de Diego i Luis per 15-8, 8-11 i 7-10. També perdien 15-8, 6-15 i 10-4 Javi i José Luis Ferrer. A Vilafranca l'equip B s'imposava per 3-0 a l'Onda B. Jesús Morraja i Javi Monforte 15-8 i 15-7. Valentín i Martí 15-9 i 15-2. I Diego i Víctor Gargallo 15-4 i 15-6. A la propera jornada, el dissabte 14 de desembre, l'equip A rebé l'Altura A i el B visitarà el Vilavella B. El passat diumenge 1 de desembre es va disputar una nova edició de la Marató de València, que, com en d'altres edicions, va tindre representació vilafranquina.
Simón Prades va fer un temps de 2 hores 54 minuts 3 segons, lloc 1338. Carlos Prats, 3 hores 14 minuts 14 segons, lloc 3859. Xavi Montfort, 3 hores 15 minuts 8 segons, lloc 3932. I Amadeo Folk, 3 hores 30 minuts 22 segons, lloc 6333. L'atleta del Tripicayo Vilafranca, Román Tena Fabregat, va acabar desè al Trail Serra d'Orpesa, que era l'última prova del circuit autonòmic de la Federació d'Atletisme a la Comunitat Valenciana. Román va fer un temps d'1 hora 23 minuts 41 segons, en recórrer els 16,5 quilòmetres de què constava la prova. Hola! Coneixes els beneficis del comerç local? És solidari, col·labora en campanyes solidàries en bé dels veïns i veïnes. Treballa per la modernització socioeconòmica. Col·labora amb comissions, associacions i majoralies. Crea ocupació fixant població. És sostenible, minimitza els residus, recicla i reutilitza. Tributa al poble, contribuint al seu finançament. El comerç fa de Vilafranca un poble més dinàmic. Bon Nadal i feliç 2020! Bones compres. Vilafranca Espai de Comerç. Tanquem així el programa d'aquesta setmana. Nosaltres tornem en 7 dies. Fins aleshores, que ho passen bé. Adeu.